Hola, què tal? Porto 30 anys treballant en el món de la ràdio. Sí, 30 anys, des de l'any 91, filla. Què et pensaves, Us conservo, Bueno, total, que porto 30 anys en el món de la ràdio i porto 30 anys posant-me molts auriculars d'aquest tipus. Alguns AKG, alguns Sennheiser, i ara he rebut aquests que són de la marca One Audio, és una marca de Hong Kong, que no tenen res a envejar als altres i que costen aproximadament una tercera part. Són els One Audio Monitor 60 i ara t'explicaré com se senten, què tal de disseny, si són còmodes i per què serveixen els 3 cables que venen a la caixa, que cada un serveix per una cosa. Déu-n'hi-do, tenen 2 forats aquí, un per aquí i un altre per aquí. Oh, quines coses! Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs bé, deixa'm dir-te que aquests auriculars són una passada. Pels 80 euros que costen, estan extraordinàriament bé. Més que res perquè, en primer lloc, són molt còmodes. Són molt còmodes perquè una de les coses que destaca d'aquests auriculars és que tenen unes escometes així que són molt gruixudes. Són tan gruixudes i tan grosses i tan grans que són circumaurals, és a dir, que es posen i s'arrepengen pels voltants de l'orella, no se't posen a sobre de l'orella. I a més, com que el forat que hi ha aquí dins és tan fondo, les orelles no toquen els altaveuets en miniatura que hi ha dins d'aquests auriculars, els drivers, que són uns drivers de 50 mil·límetres, uns altaveus de 5 centímetres a cada orella que peten que no t'ho imagines. I són uns auriculars d'estudi que proporcionen àudio d'alta resolució. I quan dic d'alta resolució no parlo per parlar, estic parlant de música en format FLAC, en format LDAC, que són àudio de la màxima qualitat, que pots escoltar a través d'una aplicació que es diu Tidal, que et dona una resolució brutal, que també si vas a YouTube a segons quines llistes de reproducció també pots escoltar música amb una qualitat molt superior, però per poder apreciar aquesta qualitat tan superior necessites uns auriculars que interpretin aquesta música i que te la transportin a les orelles de la manera que ho ha de fer, que no tots ho fan ni totes les plataformes ho fan. No intentis fer això amb Spotify perquè no ho aconseguiràs. I per qui són ideals aquests auriculars? Doncs bé, ja t'ho he dit, per estudis de ràdio, per gent professional que treballi en estudis de gravació i producció musical, també perfecte, per fer podcast, si vols, també, per disjòqueis, perquè els disjòqueis també necessiten uns auriculars que els aïllin molt bé, que tinguin una bona entrada de jack gran, de 6,35, després en parlarem. Els disjòqueis necessiten que tinguin molta castanya i aquests auriculars la tenen. I també, per què no, per audiòfils, per melòmans que volen apreciar l'altíssima qualitat de so. Si tu probablement dius, no, si a mi m'és igual, això és perquè probablement no els has provat, no has escoltat música en format FLAC i per tant no pots comparar. És a dir, si tu tens un Ford Fiesta i dius que et va molt bé és perquè no t'has pujat a un Ferrari. I clar, com que no t'has pujat a un Ferrari no saps quina és la sensació de conduir un Ferrari, però un cop puges a un Ferrari després dius quina merda de Ford Fiesta. Doncs això seria una mica el mateix, salvar les diferències. Això tampoc és un Ferrari, seria un Volkswagen Golf. Però la qualitat que donen és meravellosa. Per què? Doncs perquè tenen uns aguts que brillen com els camers, perquè tenen uns greus que et fan retornar les orelles, perquè és que et provoquen unes vibracions aquí que fins i tot et diria que hi ha gent que no els hi agrada, però bueno, tu després això t'ho retoques amb una certa equalització i problema resolt, perquè tenen unes freqüències mitjanes que ocupen l'espai que han d'ocupar sense embrutar ni a unes ni a les altres, perquè en general estan molt ben equilibrats, i el fet que els altaveus d'aquí no et toquin a les orelles implica que hi ha, encara que sigui una mínima distància, hi ha una mínima distància entre els transductors, entre els drivers de so i les orelles, i això vol dir que les freqüències de la música han de viatjar una mica i això et dona una sensació de més amplitud, com si estiguessis en el lloc on s'està fent la música. Però repeteixo, això només ho pots apreciar si la font de so és d'alta resolució, perquè si estàs escoltant de Spotify no passaràs de 320 i d'aquí no passaràs, d'acord? Vull dir que no intentis fer proves amb Spotify perquè jo les he fet i dic, ui, no arriba a allò que he provat amb un altre mitjà. Per tant, Spotify, molt bé, trobes tot el que vulguis, fantàstic, 10 euros al mes i tal, però de qualitat de so és alta, però no és màxima. I bé, de disseny, com us hem dit abans, són molt còmodes, pots estar hores fent-los servir, això seria per fer, per exemple, un programa de ràdio molt llarg, no passaria res, perquè ni et faria mal, ni et cansaries de portar-los. A veure, escalfen.
potser et sua una mica l'orella, perquè això és pell sintètica, això és plàstic, no ens enganyem. Però bé, són molt tubets, són tots de plàstic, és a dir, que en termes de materials aquí han estalviat, ja està bé que estalviïn en materials i no en qualitat de so. La diadema també és acolxadeta, també s'estira així, veus? És extensible per capgrossos, com jo tampoc, perquè mira, veus? I una cosa que encara no t'he dit i que potser t'hauria d'haver dit des del principi és que no són inalàmbrics, només funcionen amb cable, no tenen Bluetooth, no tenen ni micro, ni volum aquí, res. Són monitors d'estudi de gravació, no ens oblidem, i per tant que sàpigues que la màxima resolució de so només la pots obtenir si connectes els auriculars amb un cable, o amb dos. Perquè sí, tenen dos cables, tenen dos forats per posar-li els cables i per tant dius, ostres, i per què serveix? Per què se li poden posar dos cables? Doncs mira, començarem a explicar-te per què serveixen els cables. Comencem pel primer. És un cable que és així recargolat, perquè és extensor, arriba fins a 3 metres i té, per una banda, té un mini jack gros. A veure per on es posa això. Aquí. Nyaca. Li poses, i això és el que fan servir normalment els discjòqueis. Aquest és un cable molt típic de DJs que van a la discoteca i estan buscant els discos, ara s'estiren per aquí, s'estiren per allà i va molt bé. I aquí tens un mini jack de 3,5 mil·límetres que a mi m'agradaria que hagués tingut aquella rosca que fa servir l'adaptador de mini jack a jack gros, perquè ara no ho tenim i hem de fer servir uns altres que van així que fas clic, però no sempre es tenen. I aleshores tu enganxes, poses això a qualsevol taula de so o fins i tot ho poses aquí al telèfon mòbil i vas escoltant la música en la màxima qualitat que et pugui donar l'aparell, perquè ja et dic jo que els auriculars van sobrats. Passem a parlar del segon cable. El segon cable que et ve és un cable que té un micròfon. És el típic cable que podries connectar uns auriculars a un telèfon mòbil i a més, com que tenen el micro aquí, que és molt dissimuladet, és petitet i tal, es pot fer servir perfectament per mantenir converses telefòniques o per gravar alguna cosa. Tu pots gravar alguna cosa. De fet, ara agafaré i li dono aquí a gravar i canviarem i passarem a escoltar el que s'estigui gravant amb el micròfon dels One Audio Monitor 60. Ara estic parlant amb els auriculars, amb el cable dels auriculars que tenen aquest micròfon. Què et sembla? Oi que sorprèn la qualitat del micro aquest? Sí, no t'enganyo, no. Clic. Veus? És el micro d'aquest cable que al principi semblava que era una cacufla, però escolta, dona molt bona qualitat aquest micro. Jo m'he sorprès molt gratament. I ara ho apaguem i fem així i tornem al micròfon de condensador que tenim habitualment per gravar els nostres vídeos. I quin és el tercer cable? Doncs el tercer cable és aquest. És un cable gruixut. Oh, gruixut. Per ser un cable d'àudio és molt gruixut. És de 4 mil·límetres aproximadament de gruix. És de 2 mini jacks de 3,5, els dos típics mini jacks. I per què serveix? Doncs això ho agafes i ho poses, per exemple, a la tele que estiguis escoltant o a l'equip de música que estiguis escoltant i tens 3 metres per anar-te'n al sofà a seure i gaudir de la música que et doni la gana. Això és un cable llarg. Bàsicament se'l coneix i se'l descriu com a cable llarg. Molt bé, i serveix per alguna cosa el fet que tinguin dos forats diferents? Poden fer-se servir els dos forats d'auriculars alhora? Doncs sí, tenen diversos usos, fins i tot tant d'entrada com de sortida, perquè tots dos forats són d'entrada i de sortida. És a dir, si jo ara, per exemple, aquí em connecto un telèfon mòbil amb música, aquest forat d'aquí el puc fer servir per compartir la música que estic sentint. No te'n recordes tu quan anaves a l'institut, que tenies aquells Walkmans amb aquells auriculars, que deies, ai, deixa'm un auricular, que així anirem escoltant en el viatge de l'excursió de l'autocar i anirem escoltant els dos la mateixa música. Ai, quina gràcia. No, doncs ara les coses són diferents. Ara vens amb aquests auriculars i dius, tingui, xato, agafi vostè, posis vostè els seus auriculars perquè el que entri per aquí sortirà per allà i jo li dono això perquè vostè s'ho pugui posar en els seus auriculars i aleshores, nyaca, els endinyes a un altre lloc. I així dues persones poden anar escoltant la música i quedes tan bé, quedes tan amics, perquè la controles tu la música, no l'altra. I res, aquí ens podem passar tot el dia escoltant la musiqueta. Hola, que bona!
Adéu, xato. Altres utilitats, el fet que té tenir dues entrades de cable és, per exemple, quan tu t'agrada molt el karaoke i tens un aparell que aquí t'està reproduint una base musical i aquí tens un aparell amb un micro, saps? Amb el seu amplificadoret o el que sigui que tingui una entrada d'auriculars. I tu pots fer els teus karaokes particulars sense molestar ningú. Bueno, molestes per la veu, però no molestaràs per la música, perquè només la sentiràs tu. I llavors tu et regules la font de música, llavors tu et regules el teu micròfon, equilibres els volums i ja està, i ets la pantoja. I de la mateixa manera que pots regular una entrada que et ve per aquí, el volum de l'entrada que et ve per aquí i el volum de l'entrada que et pugui venir per aquí també, doncs això vol dir que si tu poses aquí una cançó i poses aquí una cançó i cadascuna t'entra per una banda, les escoltes les dues barrejades, tu vas alternant els volums i pots fer-te, per exemple, la teva pròpia sessió de discjòquei sense necessitat de tenir una taula de mescles, que no és tan pràctic, que no és tan fàcil. Bueno, però si no tens una taula de mescles i vols anar fent els teus pinitos, doncs ho pots fer. O, per exemple, que abans hem dit que això són uns auriculars que són per estudis de gravació, doncs, per exemple, et pots posar una base musical per una banda i per una altra, no sé, una persona que vulgui tocar doncs, el piano, un teclat, una guitarra d'acompanyament, per practicar sobre una base musical o fins i tot sobre una veu ja gravada, que te la puguis posar per aquí i per aquí el so del teclat o de la guitarra que tu vulguis estar tocant, doncs escolta, ja tens l'acompanyament perfecte per fer les pràctiques de guitarra, les pràctiques de piano que necessitis amb una altra font de so. I per últim, una pregunta que m'ha fet una persona, que és que si estàs escoltant la música amb volum molt fort, s'escapa el so i molestes els que t'envolten? Doncs et diré que la fuita de so és mínima, perquè aquestes espongetes són tan tovetes que se t'agafen tan bé el que és el contorn de les teves orelles i a la forma del teu cap que no deixen sortir el so, tampoc el deixen entrar, és a dir, que aïllen molt bé i per tant et permetrà concentrar-te perfectament en la música que estàs escoltant. Ostres, què més vols? Costen 80 €, es diuen One Audio Monitor 60 i espero que t'hagin agradat molt. Ens veiem en el proper vídeo. Adéu-siau!